Cat estrena nova seu a Igualada. Calaf aposta per apropar la cultura als joves. Els Premis Ciutat d'Igualada celebren la seva 23a edició. El PDeCAT d'Igualada ha inaugurat la seva nova seu amb la presència de la plana major del partit. El president de la formació, David Bonvehí, l'exvicepresidenta de la Generalitat, Joana Ortega, la consellera d'Empresa, Àngel Chacón, el president de la Diputació de Barcelona i alcalde d'Igualada, Marc Castells, i els presidents local i comarcal del partit, Daniel Roig i Santi Broc, han estat els encarregats de donar la benvinguda als assistents, que han omplert la nova seu. Santi Broc i Daniel Roig han encoratjat els afiliats i simpatitzants a que facin seva la nova seu i que es sentin com a casa. Us donem la benvinguda al nou local del PDeCAT. Com ja sabeu, ens hem traslladat de l'antiga seu que estava al carrer Capellades a aquesta nova seu. Això ha sigut un canvi molt radical i ja veieu que el canvi ha anat a millor. I per tant, us convidem des de nivell comarcal i també després el president local d'Igualada us convidarà que en gaudiu d'aquest espai i que en feu ús. Això serà casa vostra, feu-vos-ho a vostra. Participeu, sigueu proactius i bé, que sapigueu que estem a la vostra disposició. Marc Castells i Àngels Chacón, per la seva banda, han coincidit a l'hora de reivindicar el paper que tenen els partits polítics i en especial el PDeCAT en la societat. Avui estem inaugurant un local d'un partit polític. S'està posant de moda l'antipolítica, però sense tenir partits polítics la nostra democràcia no funciona. I per tant és molt important que actes com el d'avui es facin i es facin bé. Per tant és importantíssim que un partit polític, el primer partit polític d'Igualada, el primer partit polític de la comarca i el primer partit polític del país tingui un local en condicions aquí a la nostra ciutat. Per tant, això és un dia de joia per a la nostra ciutat. Defenso la necessitat de que hi hagi una estructura de partits, perquè la gent ens pregunta, la gent vol saber quines polítiques aplicarem, qui hi ha al davant, quina ideologia defensarem, amb molts exemples de la nostra vida quotidiana. Per tant, doncs, entès, ben entès, que hem de buscar noves fórmules de fer que la gent conflueixi en aquests espais, entenc també que cal doncs, una estructura definida, uns ideals i, evidentment, un programa. L'exvicepresidenta Joana Ortega ha volgut agrair les nombroses mostres d'afecte que està rebent arran del judici per la consulta del 9-N. A més, ha ressaltat el paper dels representants comarcals de la formació. Aquí a la comarca teniu president de la Diputació i, a més, consellera d'Empresa, del motor econòmic del país. No? Per tant, jo crec que són dos càrrecs molt rellevants. Jo no sé si mai ho havia tingut cap altra població de Catalunya, que no fos Barcelona, perquè és metròpoli. Per tant, jo crec que també en aquest sentit heu de treure pit, heu de treure aquest orgull igualadí i sobretot demostrar que les coses amb empenta, amb força i sobretot amb orgull i memòria es tiren totes endavant. L'últim a emprendre la paraula ha estat David Bonvehí, president del partit des de l'estiu passat. En el seu discurs, Bonvehí ha garantit l'esforç i dedicació dels dirigents perquè el PDeCAT segueixi creixent. Ens hi deixarem la pell perquè aquest partit tingui futur, sobretot perquè el país avanci, i ens hi deixarem la pell. A més, tinguem la certesa que tenim doncs, molt bona gent a tot arreu i que també tenim la gent més preparada a tot arreu per tirar endavant aquest projecte polític. Tots plegats, jo diria, que donem per inaugurat el local d'Igualada, que donem per inaugurat el local de l'Anoia, celebreu, estigueu-nos contents, estigueu-nos orgullosos i penseu doncs, que els que venim de fora i veiem això avui, marxem amb les piles carregades i sentir-vos orgullosos doncs, els que esteu fent avui. La nova seu del PDeCAT d'Igualada i l'Anoia substitueix la que hi havia al carrer Capellades i està situada a l'Avinguda Barcelona número 68. L'Ajuntament de Calaf impulsa Calaf Cultura Jove, un projecte ideat per afavorir l'accés dels joves als espectacles culturals que realitzen el municipi. A partir del mes de novembre, els calafins d'entre 12 i 35 anys podran gaudir d'un 50% de descompte a les obres de teatre, espectacles de dansa i concerts de les programacions estables del Casino i el Casal. Fins a finals d'any hi ha programat un total de 6 espectacles on els usuaris del Calaf Cultura Jove podran adquirir una entrada a meitat de preu.
El Teatre Municipal de l'Ateneu ha acollit aquest diumenge la cerimònia d'entrega dels 23ens Premis Ciutat d'Igualada. L'acte ha estat presentat pel periodista Quim Morales i ha comptat amb l'actuació de la companyia Jove de Dansa de l'Arte. Durant la cerimònia s'han entregat 8 premis. El Premi de Composició Musical Paquita Madriguera ha estat concedit a la composició Aforismes, del barceloní Gerard López. El Premi de Fotografia Porcop i Llucià ha estat per Diego Pedra, de Cornellà de Llobregat, pel treball Boira. I el segon premi ha estat per segon any consecutiu a Yolanda Luque, de Castellbisbal, per la col·lecció, en aquest cas, Llibertat d'Expressió. El Premi d'Art Digital Jaume Graells ha estat per les obres El me aplasta, yo aplasto y nos aplastamos, elaborades per l'argentí Eduardo Agrañarás. També hi ha hagut un accèssit per l'igualadí Dani Ramos i el seu treball Ablació. I finalment, en la mateixa categoria, hi ha hagut una menció especial al treball Igualada, signat per la també argentina, resident a Barcelona, Eugènia Margarit. Pel que fa al Premi Gaspar Camps, s'ha premiat el treball El Redondo Vax, de la igualadina Olia Dubovic. El Premi de Poesia Joan Llacuna ha estat per Josep Civit, de Montblanc, amb el poemari Mil Vides. Pel que fa al Premi Bianual de Recerca Joan Mercader, la proposta guanyadora ha estat les transformacions socioculturals i socioeconòmiques de la comarca de l'Anoia, explicades a través dels canvis en la utilització de les plantes, del també igualadí Marc Talavera. El Premi Mossèn Còdol al Compromís Social i Cívic ha estat per la Fundació Educació Solidària, representada de manera molt especial pel pare escolapi Manel Magunyà. El Premi d'Honor Ciutat d'Igualada, per la seva banda, ha estat concedit ex aequo a Josep Maria Torres i a Pere Pasqual, historiadors i catedràtics de la Universitat de Barcelona. El premi és un reconeixement a tota una vida dedicada a la tasca acadèmica i a la transmissió del coneixement de la història. Vaig tenir la sort de tenir dos grans mestres, Josep Fontana i Jordi Nadal, amb els quals tinc un deute i avui vull consignar aquí un deute autènticament impagable, tant intel·lectual com humà. I, d'altra banda, recordar també l'amistat del doctor Mercader, del recordat doctor Mercader, el suport dels companys primer del Departament d'Història de la Universitat Autònoma de Barcelona i després del Departament d'Història Econòmica de la Universitat de Barcelona. I, finalment, doncs, o sigui, els agradables temps passats amb els companys i companyes del Centre d'Estudis Comarcals d'Igualada. Jo penso que jo sóc producte de tot això i, per tant, doncs, això, aquest reconeixement s'hauria de fer extensiu com a mínim a totes aquestes persones, si no moltes més. Moltes gràcies. Sí que m'importa reclamar un sincer agraïment a totes aquelles persones i institucions que tingueren un paper decisiu en la meva trajectòria de militància cultural i cívica i en la meva projecció com a professional de la història. El moviment Escolta, en el qual em vaig formar, el grup cultural La Satània, el Centre d'Estudis Culturals Comarcals d'Igualada, Òmnium Cultural, l'Enciclopèdia Catalana, la Societat Catalana d'Estudis Històrics i, naturalment, la Universitat de Barcelona, on he exercit com a professor. També voldria mencionar els grans mestres que he tingut la sort de conèixer i dels quals em sento deutor. Sense el seu estímul i recolzament constant, la meva trajectòria com a historiador i professor universitari de segur que no hauria estat la mateixa. Des del consistori s'ha posat en valor la tasca social i cultural que premien els Premis Ciutat d'Igualada. Al llarg de molts i molts anys, a la nostra ciutat hi ha hagut persones, algunes d'elles avui les hem reconegudes, algunes ens han deixat i d'altres avui els hi hem pogut fer personalment, com els dos gegants, els doctors, tant el senyor Pere Pasqual com el senyor Torres i Ribé, gegants de la cultura i de la història del nostre país, que avui els hi hem pogut fer aquest merescut homenatge, però també d'altres. I al llarg de tot aquest cúmul de persones, que al llarg d'aquests anys han anat plantant la seva llavor també en el món de la cultura, tenim, ho comentava el regidor, ho comentava també el director dels serveis territorials, i després m'ha agradat molt sentir algun dels premiats que deia que Igualada era una ciutat on hi passaven moltes coses i que realment era un exemple. Jo mateix, com a alcalde, quan vaig a fora, molta gent ens reconeix la vitalitat increïble d'una ciutat que, malgrat tenir, i això als historiadors els agradarà,
Sabeu que l'any 1800 tenien 5.000 habitants, el 1900 en teníem 10.000, però aquest any 2018 hem arribat als 40.000 habitants, que semblarà una xifra doncs, per algú no important, però una ciutat com Igualada, saber i haver sobrepassat aquesta xifra al llarg dels seus 1.000 anys d'història, doncs és prou important. I per tant, ara ja tenim, ho vaig mirar la setmana passada, 40.600 habitants. Cada setmana ho miro, no? En total s'han presentat 137 candidatures a la que ha estat la 23a edició dels Premis Ciutat d'Igualada, 6 més que l'any passat. El que ha tingut un increment més notable ha estat el de poesia, que ha passat de 15 a 70 obres presentades. Fins al proper 9 de desembre, una selecció de les obres presentades al Premi de Fotografia es podran veure a la Sala Municipal d'Exposicions d'Igualada.